Bon dia. Hola, bon dia, jo sóc el Nico, pertanyent a la plataforma Opina. Més a prop, més a prop. Com que la plataforma Opina és plural i diversa, jo me diré en castellà a vosaltres. Encara estic estudiant el català, però no ho sé molt bé. Molt bé. Bé, jo vaig conèixer a la plataforma Opina hace 2 anys i quan me enteré que ells estaven detrás para... en realidad esto estaba cerrado ya hace 11 años y estaba en un estado deplorable y bueno, ya lo estáis viendo vosotros. Entonces yo me tocó un poco la fibra y bueno, desde entonces les damos nuestro apoyo, la Asociación de Amis de la Tabacalera, que somos ex compañeros y otros amigos que estuvimos en esta casa. Yo estuve 29 años trabajando aquí y aquí delante veo también a otros compañeros también que trabajaron en esta casa. La Tabacalera fue un referente para la ciudad y aportó, pues, dio mucho trabajo y todo lo que ha representado para la ciudad. Y bueno, ahora la compañera Gloria os explicará un poco cómo funciona y lo que pretendemos la plataforma Opina. Bueno, y hasta aquí, yo no me he visto una tan gorda que... Y bueno, ahora os paso a la compañera Gloria para que os explique lo que estamos llevando a cabo, lo de la plataforma Opina. Hola, buen día. ¿Estás aquí? ¿Sí? Vale. La plataforma Opina va néixer fa un parell d'anys amb unes reunions que hi va haver de diferents col·lectius i entitats de la ciutat que tenien un problema comú, i és que feia molts anys que l'Ajuntament els deia que els cedirien espais per poder desenvolupar les seves activitats i mai es donava. Llavors, veient aquesta problemàtica, en reunions inicials petitetes, van decidir ajuntar esforços i començar a treballar amb un model comú basat en la utilització ciutadana dels espais públics. Durant aquests 2 anys s'han fet un munt d'activitats al carrer i a diferents espais de la ciutat per reivindicar, doncs, que l'Ajuntament comenci a obrir aquests espais públics que són de tots perquè la ciutadania de Tarragona els pugui utilitzar, en pugui fer ús, pugui decidir què s'hi fa, pugui no només entrar i fer-nos seus, sinó establir quin model volem per la nostra ciutat. I arrel de tot això vam conèixer la situació de la Tabacalera. La Tabacalera havia estat un referent per la ciutat a nivell de llocs de treball, de tota la part cultural que anava vinculada a l'empresa, i veient que portava més de 10 anys, quan ara ja fa 11, és veritat, el Nico m'ho ha recordat, portava 11 anys tancada, l'Ajuntament no ha fet res, l'únic que ha fet és rehabilitar aquesta part d'aquí, posant algunes oficines de l'Ajuntament, però la resta de l'espai, que són, si no recordo malament, 50.000 metres quadrats, estan ara mateix caient, val? Perquè no, ni tan sols estan tasques de conservació. Doncs hem decidit centrar-nos en aquest espai per reivindicar-lo i obrir-lo a la ciutat. Llavors, la plataforma Opina està formada per més de 40 entitats de la ciutat, que el que demanen és una petita part d'aquesta Tabacalera, que seria el mòdul 6, que trobareu al principi de tot. És un mòdul que antigament eren magatzems, que està buit de dins, que no té res, però que té una estructura perfecta per poder muntar un centre social, que demanem que sigui autogestionat perquè així la ciutadania pugui decidir per ella mateixa què hi vol fer, com ho vol fer, quines activitats desenvolupar-hi i moltes més coses.
El projecte del PIDE va crear un document base en el qual s'establien tres eixos de treball en aquest centre. Un eix artístic, per poder donar cabuda a tots aquests moviments artístics que tenim a Tarragona, que són molt forts i molt potents. Un eix pedagògic i un eix social. I d'aquesta manera, brindar no només a la ciutat, sinó sobretot als barris que no tenen la sort d'estar al centre i que normalment estan oblidats del nostre consistori, de tenir un espai obert on la gent del barri pugui anar i participar de forma col·lectiva d'un moviment social per tothom. Dos anys després de començar la nostra lluita, tot i que hem tingut reunions amb l'Ajuntament, les nostres veus encara no són escoltades, han fet alguns moviments per fer veure que estan fent alguna cosa amb la Tabacalera, però són conscients que simplement són moviments polítics perquè de cara a la ciutadania cregui que l'Ajuntament pren nota i fa alguna cosa. Ara mateix l'únic que ha fet és gastar-se més de 100.000 euros en un concurs públic per arquitectes, en el qual aquests diners només serviran per decidir quin despatx d'arquitectes farà un pla d'usos de la Tabacalera. Un pla d'usos vol dir que simplement decidiran què es posa dins de la Tabacalera i on va i aquestes coses. Res més. Aquests 100.000 euros només han servit per dir que aquí potser hi anirà a l'ús arqueològic, després volen obrir una biblioteca i de més. No hi ha diners per fer aquestes coses que diuen que volen posar, per tant, en realitat es pot mullar. Així que la situació està així i des de la plataforma OPIDE seguirem lluitant perquè el nostre ajuntament, com a mínim, tingui la decència de cedir un espai com el mòdul 6 a què la ciutadania organitzada realment en faci ús. No demanem res més, no demanem diners, no demanem que ells inverteixin un sol euro en aquest espai, sinó que ens cedeixin les portes, o sigui, les claus de les portes per poder entrar i que nosaltres mateixos som prou capaces totes de donar-li ús a aquest espai. Res més, si voleu conèixer més a fons el que fem, nosaltres ens reunim els dilluns, esteu convidades, us podem explicar totes les activitats que hem fet, tots els projectes que tenim en ment i res, que entre totes defensem els espais públics de Tarragona, que en són molts i la majoria estan tancats, i és una llàstima perquè tenim una ciutat fantàstica que podria tenir uns espais meravellosos on tots i totes hi poguéssim, els poguéssim disfrutar, bàsicament. Moltes gràcies.